30 anys saltant entre dracs, dimonis i foc amb un esperit inalterable, el de ser incombustible i addicte al correfoc. El de Manresa ja suma 30 anys de trajectòria. Un grup de pioners del correfoc de Manresa ens expliquen com han vist l'evolució d'aquesta festa que, tot i la seva joventut, ja forma part del patrimoni festiu de la ciutat. Llavors érem molt joves, no sabíem massa què és el que passaria i de fet ens ho van proposar 15 dies abans de començar. I no crec que cap de nosaltres pensés que aquella festa tindria la durada que ha tingut, de 30 edicions que hem fet aquest any, i amb la magnitud que ha agafat, perquè realment el correfoc de Manresa és un correfoc que se'n parla i que molta gent el coneix. El correfoc ha crescut en ambició i en adeptes. La seva passió es manté intacta amb el pas dels anys. L'Ajuntament de Manresa vol dissenyar un pla de civisme de ciutat. Considera que cal donar un enfocament més ampli i integral al conjunt d'accions vinculades a la convivència ciutadana. Al reportatge us ensenyem que ja hi ha persones que fa anys que treballen en pro del civisme. Però a l'hora de la veritat, allò que transcendeix de les polítiques de civisme no són els èxits, sinó les excepcions. Sí que les èpoques de festes, i les festes majors tots les hem viscudes amb una determinada edat, i sabem que són els dies propicis de deixar-se anar una mica, però és que això ja no és deixar-se anar una mica, això és fer el pòtol, com deia algú, eh? Vull dir que hem de centrar el tema, eh? Reduir-les a la mínima expressió és un treball de tots, i tots tenim una opinió respecte a determinats comportaments. L'alcalde de Sant Mateu de Bages, Pere Ribera, és objecte de l'entrevista institucional d'aquesta setmana. Amb ell repassem la problemàtica de municipis amb nuclis de població dispersa i de com aquest fet condiciona la gestió del terme municipal. Agost de 1982. Aquesta és la colla d'alguns dels pioners del correfoc de Manresa. Un grup d'irreductibles i d'incombustibles que van respondre a la crida ciutadana de l'Ajuntament i entitats com Setrill i Tabola, que van pensar que una ciutat com Manresa podia tenir un correfoc. 30 anys després els reunim, lluny de les flames, però amb la mateixa il·lusió i les mateixes ganes que el primer any. Malgrat el pas del temps, l'espurna no s'apaga. Llavors érem molt joves, no sabíem massa què és el que passaria i de fet ens ho van proposar 15 dies abans de començar. I no crec que cap de nosaltres pensés que aquella festa tindria la durada que ha tingut, de 30 edicions que hem fet aquest any, i amb la magnitud que ha agafat, perquè realment el correfoc de Manresa és un correfoc que se'n parla i que molta gent el coneix. El de Manresa no és un correfoc qualsevol. No ho va ser en la manera com va néixer, i tampoc ho és avui pel seu format i particularitats, com ara les moscades a les places amb traques de petards. A banda, l'esdeveniment ha creat al seu entorn tota una estructura de malalts de foc agrupats a l'entorn de Xàldiga, entitat que va néixer com a organització dedicada a desenvolupar i mantenir el correfoc. Després del primer correfoc vam decidir que el correfoc pugui tirar endavant, que era una cosa sèria. Llavors, ens vam trobar, l'entitat va decidir, bueno, l'entitat encara no existia, la gent del correfoc va decidir anar tots a Calders un cap de setmana, es va muntar, i allà es va decidir fer diferents comissions i es va muntar el que és actualment el correfoc. El 90% del correfoc actual va sortir tot de Calders. El recorregut, el tipus de pirotècnia que es faria, com es tiraria, la lògica del correfoc, els personatges ja estaven fets però es van acabar de definir tota aquesta història. I d'aquí és quan es va decidir doncs, fer una entitat que és la que pogués portar tot el pes de l'organització del correfoc. Perquè quan el vam començar, de fet, no sabíem si seria una cosa petita, una cosa grossa, si duraria un quart d'hora, si duraria 20 minuts, i vam veure doncs, que havíem gestat un esdeveniment doncs, amb una entitat prou important com perquè hi hagués una organització seriosa, no, complicada al darrere. Foc, soroll i unes ganes desmesurades de saltar i ballar al ritme de la pirotècnia i d'una música que fa moure els peus a tot aquell que l'escolta. La música del correfoc de Manresa és un altre dels elements emblemàtics d'aquest esdeveniment que, amb només 30 anys de vida, ja està considerat com un acte tradicional de la festa major de la ciutat. Una de les característiques del correfoc és que totes les músiques que hi ha són músiques pròpies, són,
Tal com es va crear el correfoc, també es va crear la música per cada bèstia. En Lluís Toran, que és un autor viu, que en aquests moments viu a Vic, però ha fet creacions, va fer les creacions en el seu moment, fa 30 anys, per cada moment del correfoc. Segurament a molta gent, si li dius que la música té 30 anys, no s'ho pot creure, perquè fa la sensació que aquestes músiques són tradicionals de tota la vida. I no, són músiques que tenen 30 anys, però que han arrelat, i jo diria fins i tot que han deixat de ser músiques només del correfoc de Manresa, sinó per passar a ser patrimoni de la ciutat. El Centre d'Estudis del Bages i Xàldiga van editar l'any 2006 un llibre sobre la història del correfoc de Manresa, on s'hi analitzen els orígens, l'evolució i els elements d'aquesta festa patrimonial de la ciutat. Elements com els personatges del bestiari, el drac i la mulassa, els dimonis amb els capgirells, les fogueres i els moixugans i tota la comparsa de soroll. Tots ells són elements que s'han anat incorporant al correfoc amb el pas dels anys. Aquest és el cas de la víbria, el drac femella, que no es va crear fins l'any 1983. Ella és la gran dama del correfoc i, com a tal, té música i ball propis a la mostra. En Miquel Vilalta és un dels portadors de la víbria des que aquesta va fer el seu primer correfoc. Ja fa uns quants anys, des del 98, que em vaig mig passar els músics. I llavors toco la mostra del correfoc i, bueno, doncs, el dia del correfoc ajuda una miqueta, porto el drac una mica, però ja no és allò dels primers anys de portar-lo amb el seu equip. Sí, fins que el cos aguanti, sí. Sí, perquè la moral rai no es cansarà pas. Si parlem d'elements característics del correfoc de Manresa, hem de ressaltar l'explosió de les traques a les places, una tasca de la qual se n'encarrega acuradament el grup de pirotècnia de Xàldiga, nascut ja a les primeries de l'esdeveniment. El primer any es va començar per la plaça Montserrat, llavors es va incorporar a la plaça Gispert i després es va incorporar a la plaça Montserrat. I era una manera de donar més foc i de donar una mica més de falera, no, a tot el mateix recorregut. Després s'hi han anat incorporant altres coses, no? Fa un temps també es fa la placeta Creus, es posen traques a la plaça Major, diferents coses que s'han fet, que ja no es fan i, o que encara es mantenen, no? I va sorgir una mica d'això, no? D'aprofitar, doncs, estructures que es poden fer servir com per penjar-hi pirotècnia fixa. L'urbanisme de la ciutat ha modificat alguns d'aquests plantejaments. Avui la nova plaça Montserrat presenta moltes dificultats. La nova ordenació de la plaça Gispert ha obligat a limitar els girs i la plaça del Carme deixarà de ser espai de moscades. Els organitzadors creuen que el nou disseny no reuneix les condicions de seguretat necessàries perquè tanta gent balli sota el foc. Però adaptar-se als canvis ha estat una de les principals habilitats d'aquest correfoc que, en 3 dècades d'existència, acumula més d'una anècdota. Bé, hi havia un dels primers anys que el que era el nostre cap, no, encara ho és ara, van espetar dintre un aparador amb les empentes de la gent, va trencar el vidre, es va quedar sentat a dintre i jo vam haver d'anar a buscar una ambulància perquè va fer talls i coses d'aquestes. Però això també és una de les coses que ens hi trobem al correfoc, que a vegades s'acumula molta gent i hi ha moltes empentes. Gent d'aquí i gent d'allà que s'arremolina a l'entorn de dracs i dimonis per respirar l'aroma del sutge i de la pólvora. Ells van ser els primers i avui en són milers. Tots irreductibles del correfoc. Llançar papers a terra, envair els espais per a vianants amb els vehicles, no recollir els excrements del gos a l'hora de la passejada i, quan no és l'hora, fer soroll i cridori al bell mig del carrer. Totes aquestes són accions que defineixen el grau de civisme, però també d'educació dels individus d'una mateixa comunitat. Les administracions s'han encarregat també de posar negre sobre blanc recomanacions que adverteixin sobre accions i comportaments indesitjables que, per molt anecdòtics que puguin semblar, sempre suposen una falta de respecte vers algú. A Manresa, l'Ajuntament ha decidit posar els punts sobre les i s'ha posat a treballar la redacció d'un pla de civisme de ciutat. La intenció és refer i renovar l'actual ordenança municipal de convivència ciutadana amb l'objectiu de tenir-la enllestida en mig any.
Els canvis s'introduiran a instàncies d'una comissió específica amb aquest objectiu, que estudiarà les mesures que cal introduir per promoure actituds i conductes cíviques. El treball s'havia d'iniciar a curt termini, però els episodis d'incivisme que s'han registrat durant la passada Festa Major han accelerat aquest procés. El futur Pla Local de Civisme ha de permetre desenvolupar accions en positiu per sensibilitzar i promoure actituds i conductes cíviques, i el liderarà la regidoria de participació, al capdavant de la qual hi ha Àuria Caus. Des de barris, fa molts anys que les associacions de veïns treballen en projectes per afavorir la convivència i les actituds de civisme. Estant a peu de carrer, s'arriba aviat a la conclusió que el civisme beu directament de la font de l'educació que cada individu rep durant tota la seva vida. Siguem capaços de transmetre aquesta actitud cívica, aquesta actitud de respecte per les persones, de respecte per les coses que ens envolten, de saber o d'entendre i de donar a entendre que, diguéssim, l'espai del carrer i l'espai natural és com casa nostra, és casa nostra. Bé, diguem que des d'aquesta perspectiva és com els barris entenem que s'hauria de, diguéssim, de muntar l'ordenança, o com se li vulgui dir, sobre civisme. A la seu de la Federació ultimen els treballs per posar en marxa les propostes a favor del civisme que es treballaran als diferents districtes de la ciutat i que aniran vinculades amb accions de neteja d'un espai públic, de pintar un mur i d'una campanya informativa. L'acció parteix d'un treball previ en xarxa en el qual hi prendran part els usuaris de la Casa d'Oficis i entitats vinculades a ciutadans nouvinguts. El discurs de la Federació de Barris és de fa ja molts anys abusar de la sensibilització per poder evitar al màxim la sanció. Davant d'actituds exageradament incíviques, si s'ha de sancionar, s'ha de sancionar. Nosaltres som molt poc partidaris de que la solució de les coses siguin les sancions. Creiem que el que més ajudarà a avançar és l'educació. La formació i l'educació és el que realment ens portarà, diguem-ne, a ser tots més cívics. Tothom pot aportar la seva part per contribuir a una societat civilitzada i educada, i aquest és un plantejament que tenen molt clar aquells que es troben de cara amb la majoria d'accions incíviques que es registren a qualsevol ciutat. La policia local és el sac on van a parar tots els cops i totes les culpes en moltes d'aquestes situacions. La ciutadania entén el seu paper des d'un punt de vista repressiu, però els agents es veuen com un element més de l'àmplia xarxa de complicitats que han de contribuir a una bona convivència. La policia és un element més. No podem creure que la policia ho pot solventar tot o d'una forma reaccionària a les conductes. Hem de fer el màxim entre tots, i tots els departaments i la ciutadania implicada, de fer cadascú el que pugui. Són elements necessaris. Hem de resoldre l'educació. Hem de dir que quan molesta no molesta tant a la policia o l'Ajuntament, sinó a la resta de ciutadania, quan un fa un comportament incívic. O sigui que tot pla o tota previsió o planificació de civisme, benvingut sigui, i un sentit ampli de tothom implicat. Del treball que el cos fa en el dia a dia, asseguren que els nivells de civisme de la ciutat són bons, salvades algunes excepcions, i els responsables policials són contundents a l'hora d'afirmar que Manresa no és una ciutat amb una problemàtica de civisme greu, ni molt menys. Però quan parlem de les excepcions, s'obre una caixa de Pandora que pot arribar a desvirtuar aquesta valoració global, i molt. L'excepció més comentada aquest estiu a la ciutat ha estat relacionada amb determinats comportaments que s'han reproduït més del que seria desitjable durant les nits de la passada Festa Major. El primer problema és saber per què tanta gent aquell dia té la necessitat de fer el pipí on no toca, quan la nit en qüestió nosaltres teníem 31 cabines posades en aquella zona. 31 cabines, home, són bastantes cabines com perquè després ens diguin que no hi ha urinaris suficients. Jo no sé si són suficients o no, però déu-n'hi-do, 31 són 31. Altra cosa, i en això sí que he de donar la raó a una certa part del jovent, és que aquestes cabines, a partir de determinada hora, estan bastant brutes. Llavors, per exemple, si aquestes cabines aconseguíssim que quan fan 3 hores que estan en marxa es pogués fer una netejada, potser moltes persones es plantejarien anar-hi o no anar-hi. El que no pot ser és que l'Ajuntament sàpiga que entre 5 i 10.000 persones ocuparan el barri antic
durant la festa major durant 3 o 4 dies seguits, la qual cosa per nosaltres està molt bé, i això fa festa major, això és festa major, però el que no pot ser és que tu permetis això i alhora permetis que els bars tenquin els lavabos, cosa que, estan, que tenen l'obligació de tenir-los oberts. Si un bar està obert, ha de tenir el lavabo obert pel públic. Des de l'Ajuntament plantegen aquests fets com un tema de civisme entès des del sentit més ampli, el de l'educació i l'evolució personal que cada individu fa en els valors que el porten a protagonitzar o no determinats comportaments. Sí que les èpoques doncs, de festes, i les festes majors tots les hem viscudes en una determinada edat, i sabem que són els dies propicis a deixar-se anar una mica, però és que això ja no és deixar-se anar una mica, això és fer el pòtol, com deia algú, vull dir que hem de centrar el tema, Per a la candidatura d'Unitat Popular, una de les entitats organitzadores de la Festa Major Alternativa, la solució passa per ser més pràctics. Menys anunciar ordenances i menys anunciar noves lleis, i més, primera, fer complir les ordenances que ja hi ha ara, i segona, preveure, tenir previsions del que ha de passar i posar els mitjans a l'abast doncs, per solucionar els problemes que ja es veia venir que hi podien haver. Una altra mesura que es podria prendre, ben senzilla, tenim detectats els punts on la gent hi va doncs, a pixar i per tant estan més bruts. Coi, doncs il·luminem-los, posem-li un focus, que hi passi la urbana en tant. No és tan senzill, no és tan complicat. És prendre mesures, preveure i no reaccionar un cop ja les coses han passat i després posar el crit al cel. Vull dir, que no està bé orinar al carrer i això, però que tampoc... Sí. Que en posar la notícia sense fotos ja n'hi havia prou. Que no cal que... Fer-les quedar com en ridícul. Bueno, no sé, però si tu et veus allà així... Clar que no ho haurien d'haver fet, però et deus sentir malament sortir allà. La veritat és que no és la millor manera de denunciar un fet així, ja que el lloc on es celebraven les festes penso que no hi havia prou urinaris públics, ni prou accessibles, ni prou ben muntat. I en fi, penso que denunciar aquestes coses d'aquesta manera és una manera de massa impactant i que aquestes noies no tenien cap culpa de que l'Ajuntament no gestioni prou bé aquest fet. I que és festa major i que tots ho fem, saps? Per molt lleig que sigui. Si volen arreglar-ho, que fiquin més urinaris, que consensin al públic i que expliquin el que volen. Pues molt malament. Això és una cosa privada, no ho tindrien d'anar penjant pels periòdics i tot. En aquest cas, bueno, jo penso que s'ha protegit la cara dels menors. No és el més normal del món trobar-te un diari que parli d'aquesta manera, amb aquestes imatges tan descriptives. Però bueno, és un delicte, en aquest cas d'ordre públic, i bueno, aviam, s'ha fet, s'ha protegit la cara, per tant, què passa que, bueno, també es podia fer d'altres maneres. Doncs crec que està malament perquè es viola la intimitat d'una noia, i a sobre si són menors, i que el que tindrien que fer és ficar més lavabos públics, i així no hi hauria aquest problema. Podria hi ha una mica de control de privacitat sobre això, per no em sembla tot bé, però també que els menors estiguin pixant pel carrer també és una cosa molt poc cívica, i en part ho trobo bé, ja sigui per represàlia contra tots els menors que, diguem, van a aquestes coses. Ha passat això de veritat? És una mica excessiu, per dir-ho així. No està gaire bé. No ho veig gaire bé, això és perquè aquella informació s'ha de dir, però sense cap imatge que veus. No ho veig gaire bé, això és de publicar imatges de menors o joventut. Pues jo penso que és una falta de respecte per les menors, perquè és un lloc, bueno, vale que no està bé orinar al mig del carrer, però és un lloc quan l'alternativa se celebra i els urinaris estan ocupats, doncs crec que no pots trobar cap lloc més i d'unes menors, no, sense el seu consentiment, crec que no és apropiat. Bueno, depèn com, està bé que sàpiga que es va passar això, però tampoc és per posar a la portada gent pixant, no sé. A mi no m'acaba d'agradar que ho hagin fet. Aquesta de guarros, perquè per pixar ja tenen la lavabo de casa seva, així que
no sé, crec que s'ho podrien estalviar bastant, almenys era el lavabo públic, no? Home, doncs jo crec que no és gaire maco que facin aquestes coses perquè, bueno, si són menors, el primer que hi ha els haurien de demanar permís per fer les fotos i, segona, que abans de fer fotos arregla la cosa, saps? Si hi ha gent pixant al carrer és perquè no poden fer servir els de plàstic o els netegin una mica, saps? No sé, jo trobo que no és gaire maco ni molt ètic fer això. No hi estic gaire d'acord perquè són coses molt íntimes i ho veig una mica lleig de fer tot això. Doncs pues en part crec que està bé i en part crec que està malament. Per què crec que està bé? Perquè crec que, bueno, ciutadanament, pues, pixar als carrers no està bé, no? Si són festes, hi ha lavabos instal·lats i tot, i crec que s'han de fer servir. Llavors, per què crec que està malament? Doncs pues perquè publicar-ho, clar, veure una imatge publicada d'una persona pixant, pot ser que la persona ho vegi a diari i no li agradi, la qual cosa et pots trobar una denúncia. Per això crec que em pare està bé i em pare està malament. Home, no... Sempre s'ha de ser una mica discret quan es tracta d'un menor, però... No sé, si algú es pixa al carrer no està ben fet i jo crec que... Pues que està ben fet el que hem fet. Bueno, està bé que ho diguin, però suposo que també s'ha de tenir una mica d'intimitat. S'ha de tindre una mica d'intimitat, dic jo, perquè publicar unes fotos així... Podríem parlar del tema, però publicar les fotos no. Lo que han hecho, que hayan hecho fotos a la gente que mea por Manresa y que lo podrían decir de otra manera, no grabando a la gente, ni haciendo fotos, ni nada. L'Agència Catalana de l'Aigua ha satisfet una part de l'import de les obres de portada d'aigües des de Valls de Torroella fins al nucli de Salo, valorada en 460.000 euros i que tenia pendent amb l'Ajuntament de Sant Mateu de Bages. Les obres es van finalitzar el desembre del 2010, però el consistori no acabarà de percebre la totalitat de l'import subvencionat, que ascendia un 80% del cost del projecte, fins a finals d'aquest any. Situacions com aquestes es repeteixen en altres obres en aquest municipi i també a la majoria dels ajuntaments catalans. La problemàtica del retard en el pagament de les subvencions per part de la Generalitat continua sent font de molts maldecaps en ajuntaments que, com Sant Mateu de Bages, fa més d'un any que tenen els proveïdors sense cobrar una obra acabada. L'alcalde de Sant Mateu de Bages, Pere Rivera, assegura que un dels principals problemes que ara mateix tenen molts ajuntaments és el pagament de les subvencions. En municipis petits, en quant a nombre d'habitants, com és el cas de Sant Mateu, el finançament extern dels projectes té percentatges elevadíssims, entre el 80 i el 90% de l'import total. En aquests moments tenim verdaders problemes, ja no en aquests moments, sinó ja fa anys que s'arrosseguen, que sobretot la Generalitat de Catalunya paga amb retard. Hi ha una llei que diu que s'ha de pagar els 60 dies, però no es compleix. Però no és que no es compleixi ara, no s'han complert pràcticament mai. La conjuntura econòmica actual agreuja encara més les tensions de tresoreria, fins i tot en ajuntaments que tradicionalment han filat prima la despesa. L'esforç de contenció en aquest àmbit és ara més intens que mai, perquè les aportacions de finançament extern han caigut en tots els fronts, les de la Generalitat, les de la Diputació i també les de l'Estat. La famosa bestreta que el govern central transfereix als ajuntaments i que ara algunes corporacions es neguen a retornar. A mi em fa molta gràcia les fantasmades que alguns ajuntaments, com Sant Vicenç dels Horts, pot ser? Sant Vicenç dels Horts, que diuen que no pagaran, aviam, quan tu tens de rebre diners d'aquella administració que dius que no pagaràs deixant-te'ls de pagar, aquella administració ja ha cobrat. Vull dir, això és pública publicitat i demagògia pura. La realitat és que hi ha ajuntaments que ho han estat passant malament, ofegats per la caiguda dels ingressos, però també per una gestió poc acurada dels recursos. No ha passat res més, ni menys que el que està passant a moltes cases. Què és? Doncs estirar més el braç que la màniga. Jo aquí podria tenir un pavelló cobert, ara no sé com el pagaria.
o un camp de gespa artificial, com demanen doncs, a Valls de Torroella, no? Quan farem la gespa? Escolti'm, Sant Mateu de Bages en aquests moments no es pot permetre un camp de gespa artificial. Quan se pugui permetre ja el farem. En aquests moments no se'l pot permetre. Fins a tres fases d'execució s'han hagut de preveure per a la remodelació del teatre de Valls de Torroella. Fins ara s'havia fet l'adequació de l'interior de la sala i actualment s'està treballant a la caixa escènica. L'any que ve serà el torn per als espais annexes, destinats als magatzems i la instal·lació de les grades retràctils que permetin fer un ús polivalent de la sala. Això no ens entra a pressupost, aquesta fase, com que no ens entra a pressupost, doncs ho hem deixat per una propera. N'hi haurà grades retràctils, doncs hi haurà doncs, cadires com la que estic jo assentat aquí o unes altres, vull dir, més incòmodes, però bueno, el que no farem mai, vull dir, és fer una despesa X i no sapiguer com pagar-la. L'Ajuntament de Sant Mateu de Bages ha hagut de fer un esforç considerable durant els darrers anys per garantir el dinamisme social de cada un dels 5 nuclis que l'integren: Sant Mateu, Castelltallat, Cuaner, Saló i Valls de Torroella, el nucli que concentra el gruix de la població del terme i l'activitat industrial del municipi. La dispersió dels nuclis també implica un sobrecost afegit a la descentralització de serveis municipals, ja siguin administratius com culturals, d'oci i esportius. Això doncs, ens ha obligat a fer doncs, un local social doncs, a cada nucli, no? Això doncs, són uns costos molt elevats. Llavors tenim l'Ajuntament doncs, dividit amb la capitalitat que estem ara, que és Sant Mateu, i unes oficines municipals a Valls de Torroella perquè els veïns de Valls i Saló no es tinguin de desplaçar aquí dalt per qualsevol paper. Llavors doncs, això doncs, tot és un cost econòmic afegit, no? Però la prioritat de l'Ajuntament de Sant Mateu durant aquest mandat serà millorar els camins que condueixen a les masies i explotacions agràries i ramaderes dels nuclis de Cuaner, Castelltallat, Sant Mateu i Saló. L'alcalde de Sant Mateu considera que aquest és un aspecte clau per a la supervivència de la pagesia que les administracions han obviat al llarg dels anys. Això és una aposta política. Això és una aposta de dir, volem tenir el territori ben equilibrat o no? Ben equilibrat, què vull dir? Volem tenir gent a tots els racons del territori català o només volem tenir gent a les grans ciutats o a les ciutats mitjanes i pobles? Si volem tenir gent al Pirineu, si volem tenir gent a Sant Mateu, si volem tenir gent a Castelltallat, se'ls té que dotar de serveis. I dotar de serveis passa per vies de comunicació terrestres i vies de comunicació aèries. Què vull dir aèries? No vull dir cap aeroport. Vull dir, ha de ser en condicions, senyal de mòbils en condicions i TDT en condicions. Aquest darrer és un dels aspectes als quals Pere Rivera ja ha començat a posar fil a l'agulla reclamant a la Direcció General de Telecomunicacions de la Generalitat l'eliminació dels punts foscos existents hores d'ara a les parts fondes de Saló i de Valls de Torroella. Els dies passen al ritme del calendari de pagès a Sant Mateu, però sense perdre la perspectiva i sense abaixar la guàrdia.